Figura femenina: Venus, 1970, obra de Joan Borrell i Nicolau. Aquesta escultura data de 1929, quan la Junta de l'Exposició Internacional va encarregar a Joan Borrell i Nicolau la creació de dues figures femenines, però finalment aquesta Venus va romandre als magatzems municipals fins l'any 1970, quan va ser instal·lada en unes escalinates a l'entrada dels jardins de Joan Maragall. L'escultura és obra de Joan Borrell i Nicolau. Dades tècniques: emplaçament, jardins de Joan Maragall. Escultor: Joan Borrell i Nicolau. Arquitecte: Joaquim Casamor. Materials: pedra de Múrcia. Data d'inauguració: 22 de juny de 1970. Esta escultura data de 1929, cuando la Junta de Exposición Internacional encargó a Joan Borrell y Nicolau la creación de dos figuras femeninas, pero finalmente esta Venus permaneció en los almacenes municipales hasta 1970, cuando fue instalada en unas escalinatas a la entrada de los jardines de Joan Maragall. La escultura es obra de Joan Borrell y Nicolau. Datos técnicos: emplazamiento, jardines de Joan Maragall. Escultor: Joan Borrell y Nicolau. Arquitecto: Joaquim Casamor. Materiales: piedra de Murcia. Fecha de inauguración: 22 de junio de 1970.